Anem ara una altra vegada cap a Costitx, perquè allà havien deixat en Mercè en una d'aquestes proves, però que eren les corregudes de gest, però Mercè, on sou ara? I de Victori, ara som a la plaça del Jardí, on estan fent ara mateix la carrera del sac de metles. Com és això? Estan arribant ara les primeres dones a la segona volta, n'han de fer tres. Ai, mira, mira, que us volen... No, que feu ser metles, que encara no vos toca. Ai, ai. No heu acabat. Tenim aquí... És que, a més, és brutal, perquè s'estan mesclant tot tipus de gent, eh? Això és fantàstic. S'estan mesclant homes, dones i de totes les edats. Aquí tenim en el tercer, que ja ha arribat. Hola, com t'anons? Bé, Lluc. Lluc, escolta, has fet tercer, ho sabies? Sí. I que com ha estat aquella volta? Molt dura. Com així, rei? Era tot espalt. Era tot... I això, bé, és que jo de córrer, fill meu, no en sé massa. Compte-m'ho. Quina dificultat té córrer de munt d'espalt? Que està molt més fort i... Es contra... Sí. No pot ni l'anar, Victori, jo no sé si deixes-lo. Tranquil, mira, saps que... És que està cansat, pobre. Tranquil, vés a descansar i enhorabona per a vaquetes, tercer. Gràcies. De res. Gràcies. Oh, boi, és que, clar, petit home, és que estava aquí que no ho tenia. Sí, sí. També hi ha tota aquesta gent aquí que estan animant a tots els que arriben. I el més curiós, Victori. Què? El que vos vull contar a tots. Veus que aquí en terra, allà, aquest sac de metles, que per això se diu la cursa de les metles, la cursa del sac de metles, que vosaltres direu, aquí, bueno, hi ha un sac de metles, i dona, eh? No, i de què? Aquest sac, allà és premi, pel primer home i per la primera dona d'aquesta carrera, i a dins d'aquest sac hi ha 50 euros en monedes. No me digui! No basta que hagin de córrer, sinó que llavors han de destriar les monedes d'aquí de dins i tal. I vos puc assegurar que és ben feixut. Però ara estan arribant ja qualcun dels nins que s'han posat a fer 3 quilòmetres i pico. Ja n'hi ha! 3 quilòmetres i pico. Mira quin esprint, mira quina passada! Molt bé! Hola, com estàs? Bé. Ai, no pot deixar. Miquel. Miquel, estàs molt cansat. Molt. Saps que has fet 3 quilòmetres i pico? Sí, crec que sí. I ets la primera vegada que cors? No, aquesta és la segona. En aquesta mateixa carrera? És un campió. Sí. Que, i com t'ha anat? A veure, conta-vos aquesta experiència. Bastant bé. Cansa molt, però... Cansa molt. Clar que sí, però està en forma. Però estàs sentint fet a tu mateix. Sí. Idò, enhorabona. Vinga, xoca-la. Gràcies, rei. Idò, ho veus? I mem, aquí tenim el més petitó. Quant d'any tens tu? Sis. En sis anys. Oh, sis anys. Comans? Jordi. En Jordi, en sis anys, ha fet 3 quilòmetres. Ho sabies? Quin crac. Sí. I què? Com te'n sents? Te sents bé? Què ha passat que a mitja carrera t'han llevat la camiseta? Perquè tenia molta calor. Fa molta calor, que sí? Bona noces. I l'any que ve tornaràs a córrer. Sí. Idò, enhorabona, xoca-la. Molt bé, super. Molt bé. Idò, ja ho veus, Victori. Això és una festa que, a més, fa que tothom s'ajunti per fer esport. Grans, petits, homes, dones, de totes les edats. Però això són les festes dels pobles. Fer coses tot plegat, en germanor i passant-se bé. Jo, ja que ets aquí, i fins dilluns, no correré. Ja t'ho dic ara, no correré. No passis pena, no bé, idò. Però crec que avui ves a la verbena i jo, ai, què? Ah, sí, eh? Corre no, però ballar sí que mos agrada. Veus? Molt bé, idò. Bon cap de setmana, Mercè.